China és un mercat en el que està tot per fer. L'estratègia dels xinesos és convertir-se en una potència mundial a nivell tecnològic, sigui desenvolupant tecnologia pròpia o sigui, diguem, incorporant tecnologia estrangera. En aquest sentit, som molt receptius a tot el tema que tingui a veure amb tecnologies en general i dintre d'aquestes tecnologies, les tecnologies de la informació. Per una altra banda, tenim el mercat coreà. El mercat coreà és un mercat molt més madur, on ja hi ha el tema tecnològic està molt més implantat, però precisament doncs, perquè tenen més cultura a nivell tecnològic i hi ha més multinacionals i està més desenvolupat, també és més fàcil entrar per l'empresa espanyola o que l'empresa catalana de les TIC és més fàcil entrar i arribar amb acords amb empreses locals. Quasi sempre acostuma a haver-hi la mateixa inquietud per part de l'empresariat, és a dir, com es poden establir a Xina, si hi ha mecanismes, si hi ha una certa seguretat jurídica, que ja existeix, evidentment, si la regulació que diuen que està millorant realment és així, i la implementació d'aquesta per part dels tribunals, i com sempre una preocupació per la protecció de la propietat intel·lectual i els drets d'autor, en aquest cas pel tema de les tecnologies. Fins que no hi anem, no sabem si el nostre producte pot ser interessant. S'ha de ser valent i oportunitats n'hi ha. El que sí és picar pedra. No esperem arribar i tornar amb un contacte sota el braç. Mi consejo y recomendación para las empresas españolas interesadas en introducirse al mercado coreano básicamente es tener un plan estratégico en el cual haya un win-win, que ambos ganen, tanto la empresa coreana como la empresa española. Hoy en día no se puede ir a negociar a Corea como antaño se iba con el catálogo, la tarifa de precios y diciendo aquí está mi producto, esto es lo que tengo y lo que te puedo ofrecer. Hoy en día tienes que tener un plan en el cual la empresa coreana perciba que ambos juntos vas a crecer tanto en tu mercado local como en mercados terceros. El taller ha sido bastante, bastante completo. Nos ha puesto en contacto con expertos del mercado, casos de éxito que ha habido en el mercado y referencias que podemos utilizar a la hora de estudiar nuestro desarrollo en estos mercados. Una de las cosas que deja claro el taller es que hay que hacer un primer contacto, hay que desarrollar un networking a lo largo de un cierto tiempo y a partir de ahí ir desarrollando poco a poco.